Molt bé, vinga, va, 19a conquesta. Estem molt... Mira, no tindrem pistola, però tenim un nou objecte aquí a la conquesta que Carda està... Qui ha dit que no tenim pistola? Hòstia puta. I got everything, my friend! No, és que això és el que tenen a la borsa de Nova York quan obren, no? Sí, ho Que tenim. fan talon. I a la xarcuteria. Sí, i això per què és? O quan dones propina a algun bar. Home, és que... Bote pel bote! Clar, o fins i tot també quan marca el Barça, en alguns bars... Clang, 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 clang. Tu veus pocs partits del Barça, no? Poso un a l'any, normalment, al Barça-Madrid. Per això mateix ho he portat, perquè hi ha moltes utilitats que pot tenir una campana. No sé ben bé quin serà, per exemple, a la que algú faci un xiste excessivament dolent. Doncs el que abans era veure un xupito de Jagger quan teníem Jagger, com que vam veure que no ens portava cap costat positiu de la vida, he decidit que es pot tocar la campana. Pim, pim, pim. I vaig comprar una campana per Amazon que sona excessivament malament. Vull dir... I molt alt. Molt... Sí. Sona rotllo disgusting totalment, que molesta. Saps allò que ens explicava l'Àlex a l'últim programa del SMR, allò dels sorollets aquí del micro? Això ho fots amb la campana! Això és l'antítesis de la CMR. Vull dir una cosa, què va passar al final de la conquesta passada? Mira, freestyle, que diuen. Sí, Vull dir, us veu treure el penis d'una manera exuberant, eh? A veure, Ole! que no ho sabem fer millor. Està bé, que per això estàs aquí. Per què et penses que estàs aquí? Si no és perquè és el que sap. Perquè us foteu amb mi. Perquè Bueno, ens vas gestionant els temps. Hola, amigos, bienvenidos a Bricomanía. A veure. Hoy algo del jardín. Ara sí, arrenca la conquesta, va. Ajuda'm, agafa això. Aquí comença La Conquesta. Amb Sir Joan, Abraham Orriols i Guillem Estadella. M'agrada perquè el públic no pot aplaudir avui Tenim el pobre Esteve. Yes, we got it. Bueno, I després també tenim... Calleu, un moment, calla. Nens, a sopar! Serà el moment tens, no? Que dèiem que també tenim tant l'Esteve com l'Adrià Rovira, també tenim a la Clàudia Pons, vull dir... Sí, que tenim a l'Adrià Rovira, que és també conegut per ser el professor de la Casa de Papel. Exacte. De fet, vam penjar a l'Instagram allò del 10 Year Challenge i quan vam dir que ho havia ideat ell, que era el seu cervell, tothom ens va dir hòstia, però no sé què, ell també s'assembla al professor. Abraham, gràcies per aquest... Per recordar Thank you for everything, Bueno, va, my friend. vinga, va, bon dia, bon És un plaer migdia. tenir-te sempre aquí, Abraham. Bona nit i benvinguts a La Conquesta, aquest espai radiofònic on no rebrà cap denúncia, és el nostre primer objectiu. De moment, 19 programes, anem bastant bé per la vida. Últimament la gent comenta bastant la nostra fi, el programa passat vam comentar a veure fins quan esperaven que... Una cosa, la gent comenta el que tu ordenes que comenti, i sempre són coses negatives. Avui coses positives, sisplau. Ara digueu-nos coses positives. No, què volíeu ser de grans? Oh, m'agrada! Vale? Ara. Bombers, voleu ser grans com jo, és normal. Jo sé que el Messi, ara la gent ja no vol ser com el Messi. Ara la gent vol ser com jo. Drogats. Saps que tu vas preguntar? Que la gent ens comenti quants programes creuen que ens queda. Un va dir, fins que el Joan sigui major d'edat. Llavors, tenim una eternitat! Podem estar aquí anys i anys. Bueno, comenteu aquí que volíeu ser de grans, vale? Pica la campana, és que no el tinc a prop. A veure, atenció al primer titular, ja parlo malament. Titular, buenos días. Ojo perquè Rajoy... Titular. Tito. Penis. Una altra vegada, o què? Prou, és que això ho agafarem molt en sèrio. Atenció, Rajoy se une a una despedida de soltero en el AVE. Pam, aquí teniu el titular, això és molt heavy, perquè m'imagino allà en plan, hòstia, los solteros hacen cosas, Això diu que, atenció, perquè després va aquesta notícia relacionada amb el que porta l'Abraham, diu que un dels joves anava disfressat de cucaratxa, que en parlem de cucaratxes molt més endavant a la conquesta, i que no dudaron en pedir hasta hace unos meses al presidente del gobierno una foto, que és aquesta, la que teniu aquí, que surt com molt somrient al costat d'una cuca, que jo crec que està acostumat, el PP està fet d'això, de cuques, de cucaratxes. No, tu tranquil, que de bitxos. Que atenció perquè es diu Panerola en català. Pararola? Panerola. La Panerola. cucaratxa es diu Panerola, que ho he buscat i sembla que sigui allò que et regalen per Cap d'Any la feina. Hòstia, m'ha tocat la panerola, un jambó d'aquests. Això, un jambó. La panera. La panera, la panerola. Això és com qui diu escopinyes. Són els barbaretxos. Hòstia, ja. S'ha acabat. Imbècils. Home. Fota't Pompeu Fabra pel cul. I què en penses de Flamisell? Ai, quines paraules... El flamisell. El matxell. El flamisell, saps de què em sona? El frenillo del penis. Ai, però per què? M'han operat de fimosis, què t'ha fet? M'han tret el flamisell. Bueno, realment et cremen amb un flamisell, poder el frenillo, depèn de com. Jo conec un amic que el va perdre de forma natural. I Com? quan li va explicar al seu pare se'n va riure perquè ell també l'havia perdut. Ah, però... Fent un quiqui. Clar, és que això només ho saps quan paga i... Sí. Saps què passa? Que no és sangre, I sabeu què li va dir sa mare? Eso te pasa por hacerlo a lo bestia.
Hòstia. T'imagines? Però això deu fer molt mal, això del Es veu que el metge li va dir que era molt dolorós, però ell va dir que a ell no li va fer mal. Simplement va ser un tràngol. Em va dir... El teu amic no seria Nacho Vidal? No, me'l vaig trobar un dia i em va dir una cosa, se'm va trencar el frenillo amb la nòvia, però tot bé, puta mare, en sèrio, no sé què. I dic, com que tot bé, puta mare? No tens frenillo! Quina classe de... Sabeu què és el frenillo ben bé o no? Sí, és allò que La del s'enganxa... darrere, clar. I per tant no et deixa créixer el capullo. Clar. Que jo No, és veritat. m'imagino Però és que aquell moment, allà, molt a tope, se li trenca el frenillo, hòstia, Cari, t'ha vingut la regla. La I era puta ell. boda roja. Va passar això i va dir... La boda va roja. dir, no. O sigui, ell li va preguntar per què t'ha vingut la regla i dir no. Va dir, Clar, no és- I van dir, hosti, aquí hi ha un problema, potser. No eres tu, soy yo. Clar, però tot això, i com et presentes a urgències? No va Perquè, anar a clar, urgències, home. no vas a urgències. no tens la polla en sang i et quedes a casa dormint. Home, Perquè tu ets un hipocondríac d'aquests, de merda. Clar. I què fas? A quants d'aquí Pues- han operat de fimosi? Avui hi ha molt mascle. Quants d'aquí estan operats de fimosi? No? tenim molts nos. No? No, jo no. El Carlos? El Carlos? No, en Carlos deia que no, perquè jo l'he mirat i tu tens pinta d'estar operat de femosis, I bro. va... Soc l'únic que està operat de fimosi. És Ah, tu t'has parlat de finosis? Operat de fimosi. Tens el... Tenies un excés de pell proporcionalment al No, teva però jo recordo- mancança de neurones. Jo Ara, recordo- aquest tio tu l'has amb calçotets per del pis que vivim junts i cara d'uns collons de surreal. Ara ho entenc! A veure, a mi no em toquen els collons, em van tocar el pito. Que a mi em fa molta risa, clar, jo penso en perspectiva És i que clar... està impressiona, sobre els ensenyes. Sí. Vull dir, a mi m'has ensenyat la polla quantes vegades? No sé, Molt. però això amb confiança i amb 2 cerveses. més. És aquesta campana, pràcticament. Bom, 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 bom. És allò que dius, hosti, quin paquet, només hi ha colló i pèl. Però amb quants anys, amb quants anys? No, amb 11 anys, que a mi em feia molta gràcia perquè la meva mare em deia... O sigui, venia... Recordo que jo estava a la dutxa i la meva mare m'obligava a baixar-me la pell i pujar-me-la. O sigui, la meva mare m'estava obligant a fer-me una palla. De fet... Era molt heavy, això. No. Ah, gràcies. Hermanos. La meva mare... La meva mare també me la va pelar de petit amb una cremeta perquè no m'haguessin d'operar de fimosis. La cosa és que la meva mare ho va fer bé i la teva no. Ja... No, i una Però cosa- t'haig de dir que ha millorat. Home! jo, podria explicar una cosa, però jo recordo molt que de cop i volta allò va créixer d'una manera... O sigui, es va liberar de Willy post-total, Va ser un liberamiento. Jo conec una Bueno, persona hizo que la van operar de fimosis i quan ja era gran, és a Sí. dir, quan ja era sexualment activa també, i es veu que el sexe va millorar bastant, perquè allò acaba sent com un cilindre més perfecte encara, i amb estimula millor el plaer. Hòstia. Esteu Exacte, parlant els jueus us penseu que era per higiene. No, era perquè són uns déus del sexe. I dels calés, Hòstia, no, però és que això que dèieu també de la palleta amunt i palleta avall, això, ojo, perquè anaves a la pediatra i segur que la pediatra s'ha endut alguna sorpresa, segur, perquè hi ha molt de brevat i algú se li devia... Clar, erectar, Clar, home, jo depèn tenia- de quina palleta tinguis. Clar. A mi una cosa que em va fer el meu doctor era, com que jo sóc així mig retrasat a nivell físic i mental des de sempre, No s'havia vist en 19 programa. No ho sabíem. doncs hi havia com una espècie de rosari raro amb diferents mides de testicle, que eren, depenent de quina edat... Aviam que era Montserrat. No, I li van no, dir no, que no, era no, metge. no. I era per mirar si el meu testicle corresponia a la meva edat. Lògicament no. Crec que va donar un negatiu. Estic flipant perquè... Per mes. Va dir, i em van allà reconèixer el retras. Sí, Físic i mental. 6 minuts de programa i hem parlat de bajas. Mira, cau un quadro i tot. Vull dir, s'ha posat nerviós el públic. Portem 8 minuts, 9 minuts de programa i ja estem parlant d'aquestes coses. M'encanta. Escolta'm, llavors sóc l'únic... Bueno, ja, si algú... La pregunta és, algú més del que ens mira és que estan- l'han operat de fimosi que, si us plau, ens ho digui. Volem saber si no sóc l'únic. comentaris ara de fimosi. I va, jo volia ser pediatra i a mi que... Jo de gran volia ser fimosis. Bueno, parat el tema de la fimosis, anem a seguir conquerint, va, que ara arriba el moment del poc se'n parla. Som-hi, va. I és que avui parlem del poc se'n parla d'una cosa que hem viscut tots aquest cap de setmana, no ho sé, el Carnaval. Del Carnestoltes, exacte. Del Carnestoltes se n'ha parlat molt, és aquell dia Sí. que la gent es disfressa del que vol, hi ha gent que es disfressa de mecànic, altres de carbó, els de Vox es disfressen de persones, és magnífic aquell dia. Que per cert, jo no vull xulejar, però Carnestoltes de Berca, generació del 96, primer premi de carrossa, 1.000 eurets, Molt bé, molt bé. Bueno, us el gastareu en droga o com va el tema? Estic impressionat. No, Joan,
Perquè no l'has vist. Demostra molt el poc nivell que té aquest carnaval per si guanyen ells. I jo pregunto, participava alguna altra generació? Eren 23 carrosses en total. I vau guanyar vosaltres? De què aneu disfressats? O sigui, la carrossa era una locomotora i uns quants anàvem de carboners i uns de carbó. Podem posar unes fotografies per Pospo, perquè... Pum! Vinga, Mira, vamos. Aquesta general, i vull una de l'Abraham directament. Aquesta. Uau! Ei, uau! Ah, que flipes! Increïble! Ja. Xócala! Gràcies. Que ets primo. És que disfressar-se, per mi, sempre m'ha fet hasta fàstic. Ho vaig dir en un Insta-història allò per Close Friends, sincerant-me, i tu em vas obrir amb la cara pintada i tot, i és que a mi sempre m'ha fet com... intolerància, tio. La veritat, Sempre vas disfressat de Harry Potter. No, doncs el cas és que, amics i amigues, al Carnaval de Berga també hi va haver un show que va generar molta polèmica als mitjans espanyols, sobretot a través d'una notícia d'Ok Diario, que és aquest diari que tothom coneix com a molt d'esquerres, molt... Eduardo Inda. Bon diari. Aquí us ensenyarem quina va ser la notícia, és aquesta. Ho esteu veient, el titular és Carnaval en Berga. 6 cucarachas portan el cadáver de Franco cantando Soy el novio de la muerte. Però dius, el titular no és el més fotut d'aquesta notícia. Si tu la llegeixes, diu los independentistas, i això ja ens afecta a tots, amics i amigues, siguen infectando con su ideología todas las manifestaciones populares. Aquest aquí no el veus? No és independentista. És de Podemos. Jo voto Vox. És de Podemos. És que asco. No, és de Podemos. Hem de tenir paritat. No. Paritat la que vulguis. Tu has votat Podemos alguna vegada? Jo sí. Però escolteu-me, jo voto Esquerra Republicana aquí a Catalunya i voto Podemos a l'estat espanyol. Vale, doncs el perdonem. Que tampoc vull que els hi vagi malament amb ells, que em cauen bé. No, clar, no ens caiguin pas malament amb nosaltres, S'ha acabat, això. El cas és que diu, en un intento de sembrar el odio contra el resto de España y acallar la voz de los catalanes que no comparten su credo totalitario. Ai, això de credo. És una mica nazi. I, amics, us vinc a portar un trosset d'aquest show que ells només es dic que la carrossa es deia l'Espanya Cookie, amb C-U-C, perquè parlaven del Valle de los Caídos i l'exhumació de Franco. És aquest, fins i tot va sortir al programa del Risto de 4, però com que no el veu ningú, ja ho fiquem a la conquesta, que ens veu la mateixa gent. Tenen Franco pujat. I doncs em sembla meravellós, Sí, Franco és una persona real, crec. A veure, sí, Franco... I us dic més, la notícia l'anem veient, de fons. Diu... Vox ha sacado 12 escaños en Andalucía y con toda probabilidad entrará en el Congreso de los Diputados. ¡Venga, chavales, que voto! Ha vuelto Vox i ha vuelto Franco i ha vuelto tota aquesta herència d'allò. Perquè fins i tot aquest... maco, això, nen. Sí, diu... Hauríem de fer alguna cosa així, nosaltres? Totalment, diu, la parodia representada en Berga, escenario habitual de aquelarres separatistas, intenta una vez más denigrar la imagen de España, identificándola con la dictadura franquista. ¡Claro que sí! ¡Viva España! Això... Viva! Així és com va sortir això. Poc n'hem parlat aquí del procés en general. Jo, cada dia que hi ha judici, me'l menjo amb patates. De fet, ara aquí estem gravant a les 4:12 i deu estar judici ara. I jo no l'estic veient i t'ho juro que... A mi em mola, No toqui que em falta. No, però jo crec que a totes les cases de Catalunya estàs allò per casa amb la tele encesa i hi ha el judici. Avui a casa hi havia a la tele de la cuina els matins, a la tele de la sala els matins, a la tele d'habitació dels meus pares els matins, a la meva habitació per YouTube el judici. Dic, hòstia, però... No, a veure, jo me la vaig pelant a la meva dinàmica normal. Les defenses. El judici no ha alterat el meu número d'observacions diari, però jo tinc més d'una pantalla a l'habitació. Mentrestant, el Marchena està aquí... Te la fa també la teva mare, la crema? No. El Marchena està a la pantalla petitona. I tu estàs marxant una altra. I jo estic marxant una altra. Però està matxacant. S'ha de dir que el Marchena ajuda, perquè jo em sento atret. Pel Marchena. Aquest talante que té a l'hora de parlar, a mi això... Estàs dient que t'estàs fent palles amb el judici. I a part, mirar pornografia fa que, segons un estudi de Playground, que veiem ara mateix en pantalla, que tinguis més possibilitats de ser bisexual. Jo ho estic enganxant... Abraham, ja ho entenem tot! Què? Jo ho estic enganxant... Jo t'ho juro que estic... Aquesta setmana és molt saturat. Molt saturat. Amb el judici, la meva bisexualitat per mirar pornografia i la meva atracció pel Marchena, estic...
Doncs és que el que et passa a tu també li passa a l'advocada de l'Estat, de l'advocacia de l'Estat, perquè mireu aquest gif que estem veient ara. Oh, salero. Vosaltres no l'esteu veient, però quan el veieu a casa flipareu. Nen, li han fet un gif que sembla que s'hi estigui corrent, Va. Una cosa molt ràpida, molt ràpida, Vale, molt va, ràpida. anem a la Amb següent, aquesta va. tonteria del show de Carnestoltes de Berga, fins i tot un portal satíric, rotllo El Mundo Today, però Bergadà Online, va fer aquesta portada. La ración. Unos hijos de puta vestidos de gusano roban el cadáver del caudillo y lo pasen por la pestilente... Quan vulguis parles bé, eh? No ho veig, home. Pestilente Ciudad de de Berga. Berga. I fins i tot jo us dic que us recomano els La subtítols. humillación más grande sufrida por el régimen desde aquella vez que un perro ladró en catalán e hizo pis en el Valle de los Caídos. I atenció, el caudillo. I el segon subtitular, Gesti, també. Santiago Abascal anuncia que este crimen no quedará impune. Si llego a la presidencia, Berga será bombardeada durante el primer año de la legislatura. Y para vaya, el caudillo. Me devolvieron la vida con magia negra solo para maltratarme. Son unos monstruos fascistas sin corazón. Ole! Visca Berga! Visca! Bueno, ja et dic que si no et vols ficar en un problema et pots també disfressar d'aquesta tonteria que és molt més graciosa. La putada és que aquest disfràs en moviment no té gràcia. Has d'anar en moviment tota l'estona. A mi m'encanta, realment. I has de ser dos. Sí. No. Una Si cosa, no tens amics, estàs Carlos, fotut. em podries ficar música de Poc se'n parla també? Perquè tinc un Poc se'n parla interessant que no hem parlat aquí. Ai. Pam, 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 pam. Señores y señores, que Poc se'n parla que llegó virgen al matrimonio. Justin Bieber confiesa que no tuvo sexo hasta que se casó con Hailey Baldwin. I això ho va fer a una entrevista per Vogue, ell ho va confessar, perquè es veu que ell ha pecat tant a la vida que ara està com... Doncs, Quan vulguis parles. ell va dir-se a Avis si Déu. mateix que s'havia de reprimir les ganes de tenir sexe amb aquesta persona per les coses que havia fet malament abans i per amor a Déu. És a dir, Ai. Justin Bieber va arribar verge al matrimoni com les bodes gitanes? No, vers al matrimoni no. gitana. Jo crec que havia tingut sexe abans, ell, Vale. amb altres persones. Però Però amb ella. quan va conèixer aquesta persona que va dir jo em casaré, va dir, pues no follarem fins que et foti l'anell aquest, de merda. Molt Doncs tu imagina't que ara follen i se li trenca el frenillo amb aquesta. Diu una patada. Hòstia! Clar, Vaya estava inicio. tan desentrenat, la seva mare, el Justin Bieber, ja no el masturba. Clar. La pediatra tampoc. Clar, és que no es deu masturbar ni ell, perquè si no pot follar, imagina't mirar porno. Ens està quedant... Porno d'aquell dur, de rotllo dur. xof a la cara. Saps? Xof. Que et sents brut, tu dius. A veure, Ai, nois, què estic nois, mirant? m'haurà Què estic picat a mi, mirant? oi? Nois, us diré una cosa. Folleu més. Prou de cinta americana per la cara, no? Home, que ho està passant malament aquesta persona aquí. Us dic una cosa. Qui segurament folla més que tots nosaltres és lo Pau de Pons. Fort aplaudiment. Espera, que et volia treure, cuidado! Que et volia treure el micro. Sabem que lo Pau de Pons és un artista. Agafa la cinta, agafa la cinta. Atenció, que estem davant del influencer lleidatà i també del nou... Empresari. Nou empresari, no només de Lleida, sinó de tota Catalunya i el món, i del món. Ja en parlarem de l'oli la setmana que ve. Vale. Avui, però, tinc un missatge... Sí. Eh? Vem al palillo, La setmana que ve. Vem al palillo. Palillo bastant utilitzat. Johan, sisplau, si Ves, podries una fer... altra cosa, qui diu escuradents? Allà, el palillo, els berberechos, l'altre dia em vaig indignar. Per què? Vaig anar a un restaurant, vaig demanar berberechos i em van portar escopinyes. I en acabat dic, porta'm palillos. Em va portar escuradents. Dic, porta el llibre de reclamacions i ja. Però, Guau. Però això és tot risses? Perquè quina diferència hi ha entre una escopinya i un barbaretxo? No no n'hi ha. sé, És la manera en què ho dius. T'has de dir, fa fins i tot fàstic. No, fa hasta fàstic. Està fàstic. Està fàstic, Li molt bé. van dir què? Tingui, senyor Pau, les seves escopinyes. Va dir, surt d'aquí, imbècil! jo volia berberechos. Bueno, No, Pau, avui- què dius? Què tens? Fot-li. Vull enviar un missatge d'alerta. Has apagat el micro, crec. Pot ser? A veure. No. Sí, no. Ara sí. Sí, perfecte. Perquè tinc un missatge a donar, un missatge d'alerta a la població. Ai. Lo mes de març Ai. és un mes molt malparit, consagrat, traïdor i fill de puta. Ai. Per què us ho dic això? Perquè el mes de març és un mes que avui pot fotre una calor que... Diguem una calor que empesta, Romany, una calor que empesta i l'endemà pot fotre un fred que pele. Per tant, al tanto, el mes de març és molt traïdor. Per què us ho dic això? Perquè m'hi he trobat. El mes de març és un mes d'aquells que acaba el fred, comença la calor, però en acabat pot tornar a gelar
ja haureu vist els ametllers molt florits. Sí. Però que et fot una gelada i te'ls mata I tots. se'n van a la puta merda, els Exacte. ametlles. El mateix et pot passar a tu. Un dia vas amb calça curta, et fot la gelada després i et pele. Jo avui he deixat la sudadera a casa perquè no em queda amb la camisa que porto. És xula aquesta camisa. Avui vas sí, guapo, ben xula. puta. Sembles Vas David guapo. Bisbal. Guapo. I llavors, i que me l'estic repentint quan torni a casa. Mira, perquè tens nòvia, que si no... Yeah! Això. Tot és consultar-li, eh? Ah, vale, perfecte. Jo penso que Posa sí. el WhatsApp. El que et volia dir és que mos haurien d'avisar. A partir d'aquest dia fotrà calor, a partir d'aquest dia farà fred. Llavors tu ja t'apuntes al calendari, ets previsor, et fots allà amb un calendari que tinc jo, tinc un calendari de la cooperativa de molt bé. Caire, d'aquells grossos, Sí. que m'ho he apuntat tot allà. Fots allà, amb una Però rotulada no ens ho ben volen gros. dir. El Tomàs Molina ho sap. Clar que ho saben, Ho sap, tots ho saben. però no Hasta t'ho el diu. Mauri ho sap. Però no t'ho diu. O sigui, Sí. Però no t'ho Qui és el diu. número No dos? t'ho diu. Per què? Per S'ho els amaguen. collons. Clar, no, i perquè es guarden el privilegi i jo sé quin temps farà demà. Tu saps el temps que t'he dit jo que farà. Ja fotries una previsió, perquè dius, a partir d'aquell dia foto el canvi d'armari, ja m'estalvio feina, però no, tu, m'entens el que Sí, et vull dir? sí, I diuen mentides a consciència a vegades. Tu, per exemple, tu pots mirar el temps d'una setmana abans de Setmana Santa i cada any és el mateix. Sí. Encara que hi hagi predicció de pluja, sequeres, perquè com tornados, no sabeu vaques que boges, el temps- independentistes, qualsevol problema que El pugui temps haver és aquelles dates, Ah. l'omiteixen. Farà bon temps per Setmana Santa, vés a esquiar i vés a la platja. Home, va, pareu d'enganyar el ciutadà, hòstia. El temps és una cosa cíclica i és el que té, que es va No, repartint. no. si fos és- cíclic, és la res. No. El que passa és que fot una calorada ara i després fotrà fred. Tu ja t'havies anat amb la samarteta, amb la La calça teva curta, tonteria sí que allò és que t'agrada cíclica, fardar. està vella. Amics, això se li diu canvi climàtic. és la No, història que no és se li cíclica. diu canvi climàtic. La gent es pensa, oi, fa molta calor, això és el canvi climàtic. No! Això són cicles, com deies tu, a vegades fa bon temps, a vegades no fa bon Ara em temps. dóna la raó. No, però això es referent al canvi climàtic. Que ara faci calor no és símptoma del canvi climàtic, perquè l'any passat feia fred aquesta època i les Va nevar coses no anaven aquest millor. any. És que Escolta. fou hasta fàstic. I mira que a Berga impulsem el porta a porta de recollida d'aliments que estem... No ajudant a millorar. l'imposeu, us l'han impostat. És que al principi tothom es queixava de porta a porta. Ara tot us sembla molt bé perquè no teniu alternativa. Oh, És bueno. que la consciència us la fan allà com si fóssiu patos allà per inflar la vostra Escolteu, com fetge, los testigos per de inflar Jehová, la porta vostra... a porta. No, és un consciència. drama, nena. Els dilluns et venen a recollir el plàstic, els dimarts Nois, el paper... Perquè si no ho feu malament, perquè sou uns Ah, incompetents. perquè Els és que si ciutadans, no- no Berga en Sí. general, els ciutadans, tota Espanya. És que si no ho fem bé, ens enviaran al Turullo. Això me la va dir ell, És molt bona aquesta, És molt bona aquesta. Heu pres molta cafeïna, Pel que veig, heu pres molta si fos- cafeïna. Si només fos Mira, cafeïna, rai. espera't, Juliana Canet. Hola, xata. Hola. Nena, que ens has agafat encara amb la conquesta. Perdó. No, Juli, estàs en antena, don't worries, no worries. Estàs en antena, maca. Vale. Ara venen més cafeïna. Aquí, Espereu-me, no marxeu sense mi. Vale, T'esperem. perfecte. Ara gravem més cafeïna. No és que ho hem gravat abans i ho estem gravant el programa després i per això estem sobradament excitats. No, res, ara t'ho expliquem. Adéu, maca. Entrevistem amb Miss Cafeïna ara, no us ho perdeu. Vale, vinga, va. Marc Marçot, mata la vella i la jove si pot. Seguim amb la conquesta. Segueix-nos a Twitter, Instagram o pel carrer. @ La Conquesta. Bueno, avui s'ha deixat enganyar per venir a la conquesta un grup de música que està volant i molt alt. Us un gustazo avui tenir a Miss Cafeïna! Muchas gracias. Bueno, Alberto Jiménez, Sergio Sastre, Álvaro Navarro, Antonio Poza, estáis aquí y estáis un poco bien, ¿no? Muy bien. Sí, estáis aquí apretaditos, de tranquis, ¿no? Al calor, sí, Al aquí calor. de la radio. Nosotros estamos sobrepasados de gente Sí. y sobrepasados Sí. por tener que hablar castellano. Sí, bueno. Eso- No, Normalmente bueno. lo intentamos, pero siempre lo hacemos muy mal. Y hoy... Muy mal. Muy mal. Empezamos Manchester. a hablar castellano así y... Somos como Rajoy, hablamos castellano en la intimidad, ¿sabes? Un poco así. No, oye, que muy contentos de teneros porque hoy estáis en pleno día de promo, habéis pasado por otras emisoras, Europa FM, los 40, y ahora venís aquí a La Conquesta, que es como un poco la radio low cost, pero que estamos muy contentos de que estéis aquí. Y básicamente, la primera pregunta, ya nos viene a la cabeza. Miss Cafeína, ¿de verdad tanto café para darle este nombre? Sus caras son de... Otra vez. Es una broma. Yo me lo temía y al final ha sucedido. ¿Sí? ¿Y qué tal? No, porque había hecho la pregunta. En maldita. el día de hoy, ¿cuántas veces os lo han hecho? No lo No, hacen en el tanto. día de ¿No? hoy Nos preguntan más de dónde viene el nombre. Sí. Sí. Vale. Que también podemos preguntar. Imagínate, Es opcional, ¿eh? Pero sí somos muy cafeteros. Muy cafeteros, sí. Muy bien. Entonces, solo, cortado, ¿cómo va el rollo? Tallat, aquí. Sí, Tallat. estamos repartidos porque Antonio lo suele tomar solo con hielo. Ah, muy bien. Muy de señor mayor. En ¿eh? invierno también. Aunque un Bombón poquito, con sacarina. un bombón asiático, no un poquito de ron.
Ah, muy bien, no, esto es libre, sí. También nos gusta el ron. Yo la verdad es que yo soy muy nervioso y tomo muy poco café, pero bueno, mis compañeros sí le dan bien, al cortado sobre todo. Sí. Cortado, muy bien. Cortado. Muy bien. ¿Y Starbucks os gusta o preferís cafeterías menos mainstream? Menos mainstream. Pero el Starbucks está muy bien. A mí el otro día debatimos sobre esto. Me parece el café del Starbucks está bastante Pero bien. está Está muy muy caro. el precio, pero... ¿no? Exacto, ¿Dónde es es el muy caro. Pero no hay necesidad de un café tan grande como el que ponen en Starbucks, ¿no? Es que no tienen small, tienen tall no sé qué y no sé cuántos. Y Small extra, sí. Es y extra genial. grande. Que no, hombre, no. Un minuto de entrevista y estamos hablando de Starbucks, de café, No, de son bueno. sopas. Y son por culpa sopas. de Starbucks, yo una vez me quise hacer un café americano que no sabía que era un café un poco así aguachirri. Es aguachirri. Yo pensaba que era café, y me quise hacer un café de grande como los de Starbucks, de un café, un espresso tan espresso. Y me pilló un tic nervioso en un ojo. No, y dije, veo un ojo, lo busqué en internet y eran espasmos que se podían dar al exceso de cafeína. Pues este es el... Perfecto, es Esta algo es la súper interesante información, y muy relevante para la entrevista, ¿no? Más de 10 años ya la música, casi 15 años. Oye, ¿qué es lo que más os hace ilusión de cuando volvéis a subir en el escenario? Tenéis los huevos pelados, básicamente. O sea, ya quiero decir que... Pues que la sensación es siempre la ¿Sí? misma, la verdad. Cada vez que sacamos un disco nuevo es como si fuésemos un grupo nuevo y la sensación, la adrenalina de cuando va a salir el disco, cuando empezamos la gira es la misma. Y menos mal que es la misma. Sí, es una sensación que engancha bastante. Tú, es lo que dice Alberto, ¿no? Al final, cada vez que te subes a hacer una gira, luego cuando acabas la gira sí que tienes la sensación del huevo pelado. Pero ahora que arrancamos con un show nuevo, canciones nuevas, instrumentos que no sabemos tocar y otras variedades, sí que tienes la sensación de que es un reto. Y es un reto pues, muy guapo si eres músico, lógicamente, y sentimos todo el power de la adrenalina, nervios, te meas encima. Sí, Y ahora que, claro, ya cumplís más de 10 años, ¿con qué intención formasteis el grupo? Ahora ya en 2006, ¿verdad? ¿Fuera? Sí. Forrarnos. Cerrarnos millonarios. Sinceridad, oye, bien. Muy bien, muy bien. No, pero nació como un No, grupo pero en de serio, colegas ahora en que serio. se juntan y No, tal. O sea, la intención de que un día sucediese lo que está pasando hoy, que es estar en una compañía, editar discos y hacer grandes giras. Claro, nosotros no nos... Bueno, ellos sí que se conocieron antes, Sergio y Álvaro, porque compartían afición... Bueno, afición no se dice, ¿no? Admiración por un grupo. Pero nosotros llegamos después por anuncios de internet y lo que teníamos muy Un poco claro... rollo Wallapop, ¿no? Sí, Mira, el Wallapop de la anuncios, música. Busco batidoras, grupos. Y nos teníamos muy claro que queríamos dedicarnos profesionalmente a ello. No era... Todos habíamos tenido otros grupos antes o proyectos así más amateur, pero esta vez era Mis la cafeínas de no verdad. es jiji jaja. Era No un es jiji jaja. vamos a currar porque queremos pues, Exacto. pues ganarnos la vida haciendo música. Eso es. Y justamente estáis aquí porque estrenáis nuevo trabajo que es O Long Johnson, que suena así. Cuando quiera el técnico. Que básicamente vuestras canciones tienen un rollo como muy alegre, muy de... La letra ya profundiza un poco más, pero sí que tiene un rollo muy simpático, muy de festival, ¿no? ¿Os hace más ilusión tocar en salas pequeñas o en festivales? Ambas, porque es muy diferente. En las salas pequeñas tienes a tu público que paga una entrada por verte a ti, entonces esa energía se nota. Y en los festivales pues es todo mucho más grande, captas un montón de público, tienes más medios, suele ser en verano, que es como otro rollo. ¿Alguna vez os habéis preguntado después de hacer una actuación qué hemos hecho aquí? Sí. Sí, bueno, te puedo dar pero nombres y apellidos de bolos. Olvera, Cádiz, delante de unos 60 ancianos, bailando. Y tocábamos tocábamos en el descanso de la orquesta. El pueblo. Hostia. ¿Eso hace cuántos años? ¿Eso es reciente o...? No tantos, eran Bueno, Hace unos por- 7 años. 7 8. por ahí, sí. En el descanso de la orquesta. Es Sí. decir, cuando el señor estaba cansado de estar tocando el trombón durante 5 horas, esa horita, sin cafeína. Que entren. Éramos los teloneros de una orquesta. O sea, Fiesta del vino, Jumilla, Murcia. esta no me acuerdo yo. Sí, Hostias. sí, también. Un descontrol, la peña tirando vino, tomando, o sea, muy heavy. Bueno, todo artista desea eso, ¿no? Que le lancen cosas. Hombre, No. Hostias, Si no es sé. vino, oye... Cuando amas a tu guitarra, no te mola que le tiren Exacto. vino encima, supongo. Sí. Era además la sensación esa, creo que ya recuerdo que era una sensación de que todo el mundo iba a pedo, básicamente. Y No, pero pedo muy mal, pedo horrible. O sea, Pedo de vino. Pedo de de vino vino. de cartrón. Ese es jodido, Que ¿eh? esto, que Sí, esto sí, no, es muy jodido y más porque además nosotros tocábamos rollo 9, 10 de la noche y la peña llevaba desde las 3 de la tarde. Entonces era ya esto de... hostias. Estaban en plan, mira cómo floto, Sí. mira cómo vuelo. ¿Sabes? Como nación. Y porque, Revolados. y esas cosas de un cubata al sol, 2 cubatas son.
¿No lo sabíais? ¿Cómo? ¡Chiste malo, amigo! No, realmente lo he cambiado por decirlo en cubata, pero realmente es un porro al sol, 2 porros son. ¿No lo conocíais? Ah, bueno, que te hace más efectos, hijo. Ah, Porque vale, estás vale. así, Coño, que son artistas que entienden Bueno. del tema. Ya está. Oye, nos hace mucha ilusión que estéis aquí, sobre todo porque hoy tenéis presentación del disco en el FNAC en Barcelona. Eso es. Esto se emite el jueves, la gente llega. Si va esta tarde ya no va a ir. Pero sí que estaréis en Barcelona el 16 de mayo en el Razzmatazz Sí. Rum Festival. Que, oye, Razzmatazz, ¿habéis ido alguna vez de fiesta allí? Sí. ¿Sí? Sí. Se dibujan unas sonrisas. Sí, de acabarte, ¿sabes? La barra tiene como una especie de reja, de acabar agarrado a la reja para quedarte y no caerte. Sí, sí. Eres que sabía. Pidiendo vino también. No, Vino, es por favor. de cerveceo, pero sí, hombre, joder, hay fiesta, buenos DJs, he visto un montón de conciertos allí. Pero ahora en las discotecas de Barcelona, a las 4:50 te abren las luces ahí a mala leche. Y A antes, las 4. antes también, sí, sí. Esto Y ha es sido que siempre así, lo que pasa es que se te hacía más corto, Pero pero... mala leche eso, ¿no? Es que yo vengo de mi pueblo para ir aquí a una discoteca grande de verdad y luego, claro, que tengo que coger autobús o tren sufrimiento a las de 6 o Juan. las 7. Sí, fatal. sí, sí. La luz esta es criminal. Mala leche. Yo creo que el peor encendido es el del Apolo, ¿eh? En cualquier caso. ¿Sí? Porque, sí, porque el RAS más o menos se mantiene el ritmo, la noche, jiji, jaja, pero en el Apolo la peña va bastante a tope. Y cuando abre luz en el Apolo, ves las caras más jodidas que he visto en mi vida, a las 4 de la mañana. Sí, sí. De miedo. Abraham frecuenta mucho a Apolo y sabe de lo que hablas. No, exacto, estoy aquí haciendo un retweet constante mientras habla. Digo, sí. Es verdad, es verdad. Nosotros, este es un programa muy loco y os hemos preparado una cosa porque Joan tiene una sorpresa para vosotros que es el análisis de un vídeo de una canción bastante rara. No, porque Sí, cuéntalo bien. También No, vosotros cuéntalo, hacéis Juan. unos videoclips bastante currados y bastante poco que rompen. Pues De vais hecho, a ver sí. que lo vuestro está muy por debajo de la calidad de este Venga. videoclip, Exacto. que es celestial. Pero se tiene que decir que yo al principio, cuando hicimos este programa, yo no tenía sintonía de introducción. No. Y Guillem me dijo, no sufras, te busco una que me mola, que he pensado, esta es para ti. Y vamos a analizar un poquito esta canción que se llama Miss Silicon. Mami Silicon. Mami Silicon. Vamos ¿Vale? por A ver ello. qué os parece como videoclip, vosotros Let's como go. entendidos. Luego analizaremos un poco las lyrics. Es la desesperación de una mujer. Brócoli. Con brócoli. Necesito dinerito para ser VIP. ¿Para hacer? VIP. Para ser VIP. El fundido ahí, bien. Engancha, Mami cuidado. silicón, mami silicón, boobies de sandía. Mami silicón. Básicamente narra la historia de una mujer que busca unos pechos de silicona. Hoy Y es me Mami siento muy Silicon. triste, mi vida no tiene chiste. Necesito una manita de gato y que me pinten un retrato. Voy a vivir en Beverly Hills. Dicen que ahí siempre hay refil. Bueno, Madre mía. ¿qué tal? ¿Cómo veis el Pero tema? está a la altura, no ¿Cómo sé si os acordáis saber del cómo? del pollo frito. A ver, es que es la misma. Ah, es la misma. Es que no tiene más de un hit. Ya me sonaba. ¿Es la misma? La no lo de- sabía. sí, la de pollo, Pero pollo. momentos como voy a vivir en Beverly Hills, dicen que ahí siempre hay refil. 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 Que Que es que te Te rellena rellena la bebida bebida. cuando tú quieres, sin pagar más. Uy, vaya risa de pícaro, No te gustaría a ti sabe hablar, eso. Es que es mejor de lo que pensaba. No sabe hablar castellano va a hablar inglés, ¿sabes? Bueno, ¿qué más? ¿Qué me vols comentar? Más, más, mira, es que es todo arte. Lléname este cuerpo de tu hermoso silicón. Me voy a Llévame- hacer unos implantes. Pa' que me llevan los amantes. Cómprame unas boobies de sandía para presumirlas. Nosotros tenemos a Leticia Sabater y en Exacto. Sudamérica tienen a esto. Pero es increíble. Va- ¿De básicamente- dónde viene esta señora? Esta señora es latinoamericana, de algún país de Latinoamérica. Latam, Es- vale, sí, sí, es sí. latinoamericana. Latinoamérica, fácil. Sí. ¿Vosotros os veríais haciendo un feat con esta señora? ¿Os atreveríais a versionar Mami Silicon? Igual no. Igual en O sea, o sea, igual no. El otro día vi uno de un Ceji. ¿El Ceji? ¿Lo habéis visto? ¿El Cejas? Sí, o el Cejas. El Cejas. Sí, ¿Habéis sí, visto mucho el nuevo que ha peligro. sacado? Sí. Es brutal, A esta mí- onda es brutal. A mí me moló. Yo lo vi y yo me reí mucho viendo esto. A mí Viendo me la moló cara- la tía con la que sale moviendo el culete. No, pero digo la actuación que hizo en un talent show. En Got Talent, sí. En Got Talent. Pues ahora Fue- ha sacado un vídeo, ahora saca un Videoclip videoclip. de la canción. Claro, Que ¿cómo es? pues esta onda. En plan de Un drama. Sí. Nosotros, mira, para ir acabando, tenemos el invitado anterior siempre le pregunta una cosa al invitado actual sin saber quién viene. Entonces, nuestra invitada anterior es la influencer Alex Iber, que nos preguntó que, sin saber, o sea, acertó bastante si el siguiente invitado haría alguna canción en catalán, sin saber que veníais vosotros. ¿Os atrevéis algún día a hacer algo en catalán?
Mis cafeína, alguna cosa Ya así. tenemos ahí un pequeño featuring en catalán, ¿no? Que Merlí. Nuestro último single tiene un par de frases en catalán. Es verdad. Pero una canción enterita y bien compuesta. Vemos que os habéis preparado la entrevista bien, ¿eh? Sí, lo teníamos Esto- clarísimo. Hasta esto no he llegado, ¿eh? No, pero esto no sé si lo sabéis, pero en Cataluña, a la que dices unas cuantas palabras en catalán, la gente se emociona. Sí. Además, Sergio es de Madrid, pero ha vivido aquí 10 años y habla catalán perfectamente. Entonces, Dios. cada vez que él se pone a hablar en catalán, pues toda la gente como que... Respeto. Causa respeto, sí. O sea, como que es mucha admiración, ¿eh? Bueno, porque se hace un esfuerzo también, entiendo que se valora, pero sí, tenemos Merlí con 2 frases y una serie catalana de TV3, quiero decir, el amor por Barcelona está Oye, pues demostrado. esas 2 frases a tope, de verdad. Ole. De Un verdad. aplauso. Esas 2 pero frases. no sé si ahora que es un momento así que un poco ahí, no sé si miedo casi a opinar desde actores, cantantes y demás, no sobre el tema solo de la independencia o del proceso judicial, sino de política en general. Vosotros vivís también como os preguntan por el tema, os cohibís a la hora de opinar sobre política de algún tipo. Mira, si hacemos entrevistas por separado, o sea, individualmente, opinamos más. Lo que pasa es que tampoco nos gusta comprometer al otro, ¿no? Cuando hacemos una entrevista común, pero... por ejemplo... En nuestras redes sociales podéis Sí, leer lo sí, que sí. pensamos sin ningún tipo de Exactamente. tapujo. Y vamos a todos los medios, de un color y de otro. El otro día la entrevista Joder, más si habéis venido rara aquí. nos la hizo... bueno, estuvimos con Monedero el otro día que nos Sí, entrevistó. nos ¿sabes? O sea, Qué bueno. En la ¿Cómo tuerca. es? en lo que ahora es el Sí. Público TV, que se llama sí. La Frontera ahora. La Frontera, sí. ¿Y en persona cómo es? Pues Un mucho puto imán. carisma, ¿eh? O sea, no puedes parar de mirarle, sí. Es Al final le acabas besando, ¿no? Sí, además nos regaló su libro, ¿verdad? Sí, a ver, llegó, nos regaló el libro, tiene un imán, es profe de universidad y está dando clase todo el rato, pero es, aparte de encantador, es súper magnético el tío. Bueno, entonces nosotros os proponemos que le preguntáis al siguiente invitado, que no sabemos quién es ya. Sí, es un grupo de música catalán, no sé si lo conocéis, Ocas Grasas. No. ¡Ostras! Se han montado así, ya Pues también llevan son años guays, de ¿eh? trayectoria. Tienen un nuevo disco ahora. Aquí haciendo promo del otro grupo en la entrevista. No, ¿qué le preguntaréis a los molan. siguientes invitados? Es para ahorrarnos faena, básicamente. Es muy difícil esto siempre. Son de aquí, de Cataluña. Sí. ¿De dónde son? De Vic, De la por Cataluña allí. interior. Sí. Son muchos. De Vic. Son así un poco... Que nos hagan un catálogo top 5 de productos de Vic, que hay cositas. Venga, el Fuet seguro que va a estar. Mola. Fantástico, oye, pues Miss Cafeína, muchísimas gracias por haber venido. Espero Gracias a que no haya vosotros. sido un trauma esto. No. Básicamente ha sido como una cápsula de café muy reducidito aquí. El fotograma que habéis dejado está así un poquito Sí, es trauma. inquietante, Ah, Madre mía. Bueno, pues muchísimas gracias de verdad. Nosaltres... Este mejor. este mejor. Sí, El que sale, el que Poco sale porno vestida de ese, enfermera y con xairingas. Que bonito, que bonito. Bueno, nosaltres marxem, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Adéu. Adiós. Abraham Oriol, Siri Joan, moltes gràcies per haver vingut avui. Moltes gràcies, home. I ja ho sabeu, ens podeu seguir per xarxes socials i també pel carrer. Ens veiem dijous vinent. Apa, adéu! Adéu!